Senyores i senyors, és divendres i es fa sentir això perquè per fi ha arribat el cap de setmana i també per fi torna al territori sonor un dels grans i irreverents personatges valencians. Un redoble de tambors per a rebre a Pepiu Castellar. Uau, bravo! Alguns de vosaltres el coneixereu ja, d'altres encara no, pot ser. Si és així, teniu una bona oportunitat per a quedar-vos així en la sintonia de la ràdio d'Apunt, en digital o en FM, en el territori sonor, i descobrir una de les persones més divertides de l'escena musical i social valenciana. Pepiu de Castellar, com dèiem, ja va estar ací al territori sonor el passat mes de juliol per presentar-nos l'espectacle musicopoètic Valènciam. I esta vesprada el tenim ací al nostre escenari per oferir-nos una mostreta de l'espectacle que es diu Abacs. Per com sona el nom d'este show, fa tota la pinta que si algú de vosaltres teniu oportunitat de veure'l, riureu bona cosa i sense remei. Ara ens explicarà millor el mateix Pepiu, però abans d'iniciar una entretinguda i de segur surrealista conversa amb Pepiu de Castellar, deixeu-nos que ens oferisquen un tastet en acústic de l'espectacle Abacs amb la masurca de l'Agredols. Avui vos contaré una cosa que me passa sempre que vaig al xinet. Tinc allí unes amigues que pobretes meues sempre tenen set. Eixe dia s'ajuntarem en casa d'una que té un bon xalet. És motiu gran d'alegria ajuntar-se tots per fer esmorzaret. No eren les 9 i ja anaven curs de vi. Ja ho vaig dir jo, remugava mar i vi. Anna li diu, xica va que estem a gust, i s'alça la meua mar i ja el congelador de la van caminar. La botella de casalla va posar en taula i tragué uns gotets. No sé què té eixa beguda que fan mala cara però senta bé. Quan portàvem 6 casalles a la Maricutxa se li va ocorrir. Podien fer arròs al forn, que jo tinc arreglo pa uns 25. En un grapat a sa casa se'n va anar i allí es quedem sense saber bé què fer. Però veient que s'està descongelant varen fer-se tou i rondes i ja l'alegria no es poguem parar. Al rato escoltem un cotxe parat en la porta fent molt de soroll. I era l'expedicionària la que se'n va anar a per l'arròs al forn. Ara potser i t'ajuda i entra beca sola en l'arròs ja cuit. Sense que ningú me vera vas tirar-li mà a mig botifarró. De tan calent el paladar, la pell me la feu botar. Ai mare, ai la cassola per terra anava rodant. Vostès no passen pena, va sufocar. Ara quan pugues teals es porta la casa i ja anem a dinar. I ara quan pugues teals es porta la casa i ja anem a dinar. I això és aplaudiments per a Pepiu de Castellar. Ahí tenim a Marta Margalls de Massalfassar, que ha vingut amb el seu violí. La segona experiència que tenim amb ella sí, a l'estudi. Benvinguda, Marta. Xavier Olzina també és la segona experiència. Acompanyava a la seva filla un dia, sí, amb Toni Cotolí tocant la guitarra. Xavier Olzina també la toca, la guitarra, no? Hola, Xavier, benvingut. I tu vens de Patraix. I també tenim a Maru Bolea, al llaüt, que ve de Massalfassar.
Massamagrell. Massamagrell. Tot comença per massa, és que sou massa vosaltres. Benvinguts, benvingudes. Com anem, Pepiu? Tot preparat? Estupendo, maravilloso, sensacional. Perquè dic que els Vàters han anul·lat el seu concert per allò de les pluges, que ja veurem si plou o no plou finalment, però vosaltres no, al Boralla demà tenim una cita, eh? Correcte, de moment, si tot continua així i no plou, actuarem en l'Avinguda Aragó, dins de la fira d'Alboraya, i, bueno, si plou, pues, se quedarem fent cerveses, que és el que millor sabem fer. AVAX, eh? Ara ens explicaràs per què això de AVAX. Escolta, Cèlia, tu has preparat aquesta entrevista allà, amb consciència, Cèlia Cerezo. Sí. I vull dir una cosa als aborígens que ens escolteu a l'altra banda del transistor. Marta Margalls, com bé has dit, també va estar este estiu en Territori Sonor. I Pepiu de Castellar, avui presentes este espectacle AVAX, un show que mescla la música tradicional valenciana modificada genèticament amb altes dosis de surrealisme, un quart d'improvisació i un polsiniu d'irreverència. Canvies la lletra i entre cançó i cançó contes històries molt boges, on la gent es riu de les desgràcies que t'han passat a tu. Sí. No sé, com aquella de quan et va atropellar un camió. La història és molt bonica. Sí. Això com va ser? Contau. Pues venia de cantar a la Mare 10 d'agost en Benifalló, i 2:30 del matí anava a la moto cara a casa, cantant 1 i 2, i anava, pues, això, a la tercera estrofa, vaig notar un colp que dic, ui, de repente la moto va més a pressa de lo que deuria. I quan me doy compte anava rodolant per terra i me vaig despertar me vaig despertar enmig de la 7, en el braç penjant, me vaig arrastrar, els cotxes venien cada mi i dic, ai, per favor, que manera de morir así, enmig d'una autovía a fosques, yo, una gordita con una proyección internacional importante. I me vaig arrimar allí a la vora del camp, que havia un senyor que estava regant les tomateres, una cosa molt important, i ja pararen cotxes, parar la furgona dels dolçainers que venien en els que havia estat tocant. Chico, t'han atropellat! Com si hagués sigut per voluntat pròpia, o sea, qüestionant, en plan, dient, ai, és que vas loco. I res, i, bueno, pues ha perdut un braç, però la dignitat, bueno, anava a dir que la conserve, però tampoc. Bueno. Escolta, fins i tot de les coses així ruïnes i les de les gràcies o les tragèdies ens hem de riure, no? Sí, n'hi ha que riure i n'hi ha que dependre d'això. O sea, d'ahí, de los grandes dramas, salen les grandes històries de la risa. Absolutament, estic d'acord amb tu. Que comentaven que és la primera vegada que has estat actuant amb Marta Margalls. Bueno, bé, la segona, perquè la primera vegada va ser a nit que vareu assajar. Teniu molta informació, Sánchez! Tenim un espia, però... Què ha passat? Us heu estrenat en Territori Sonor? Correcte. Sí. Sí. Ha sigut traumàtic, però podré superar-ho. Sí. A nit en l'assaig, després se quedarem a sopar, perquè si no assajar no té ningú sentit. I jo li preguntava, Marta, sincerament, tu com ho veus? Sabia que venia algo dur, però no m'imaginava jo trobar-me en una tessitura així. Però és molt bé, molt bona xiqueta, la veritat que... La llàstima és que es vayan a saber perdre. Això bueno. Encara no me coneixes, ja... Tengo esperanzas puestas en ti, amiga. A veure qui llança pedra aquí, Ai, ojalà. Marta Margalls fa meravelles amb el loop ixe del violí, Això diuen, sí. Que ja ho vam comprovar així nosaltres. Bueno, així va estar també, recordem-ho, Pepiu, i tu vas fer un muntatge, Cèlia, de les seues intervencions, perquè és que dona per a molt cada volta que ve així, Pepiu. Sí, bueno, després l'escoltarem, no? Ara mateix, en el diàleg, ixe que construïx Cèlia Cerezo habitualment quan ve algú que dona molt de joc, com és el cas de Pepiu, ahí teniu ixe viatge en el temps radiofònic, el diàleg, a la 10 Pepiu de Castellar. Sí, tocant la tuba vas fer grau mig i jo realment el que he volgut tocar tota la vida ha sigut la flauta travessera. I me dient, però no veuràs que estàs envasat en la flauta travessera. Que jo vull tocar la flauta travessera? Que jo vull tocar la flauta travessera? Pepiu, ens demanen des de Twitter que contes la història del porquet Juan Ramon. Aparegué un dia, el deixaren abandonat en un Belén que no el volien i pues, el vaig acollir. ¿Pero viu amb tu el porquet? No, en mi viu una cabra. Eso ya es demasiado para mi cabeza. Yo no doy para tanto. Ara viu una cabra? Sí. Està tot molt mal.
Però si es riuen, per què riuen tant? Però tu què vius, en el camp o on vius? No, jo visc en un piso. Vale. Vale, dins tens el En un porquet dúplex i en la el Cabanyal. No, el porquet el tinc en Castellar. Jo visc en el Cabanyal. I la cabra la tinc dalt en la terrassa. Que la meva veïna no li fa molta gràcia, però diu, és que la raba em fa olor. Quina culpa tinc jo? Es que me desorino. La cabra té una sèrie de necessitats. Per cert, per així per Twitter, A ver. la companya Reis Joan Vais a ver em diu: cómo nos vamos a reír, a divertir. Pepiu de Castellar al territori sonor. Ojo, cuidao. Ojo, cuidao. L'última volta que el vaig veure anava dalt d'un camió en la mani de l'orgull LGTBI cantant clandestil. I la gent flipant en colors. Sabeu divertir-vos, sapiau divertir-vos. Bueno, sigue, vamos, l'eclosión del mariconismo. ¡Ale! ¡Venga! ¡Arriba! Tots allí. Clar, perdonadme, tot ahí, senyores, ensenyant ahí el pectoral. Tingueu molt de coneixement. El que menos pesaba 110 kilos. Mulona, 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 mulona. Y dient, este grupo de Perdona, gordas, que yo ¿dónde estoy van? con Pablo Exprime, ¿eh? Mulona, mulona, vamos a ponernos de moda. Fem música tradicional, bueno, preciós, molt bonico. Maravilloso, espectacular. A tornar. Va tornar a repetir. Repetimos. Este és un dels muntatges meravellosos que fa Celia Cerezo, el diàling, que ho fas tan bé. Ens agrada, creatiu a tope, aprofitant tot el material que ens dona Pepiu. Saps que a l'hora de preparar l'entrevista, Pepiu ens ha enviat un dossier amb la seva biografia i per allò de surrealista no sabem si creure'ns tot el que diu Pepiu i et proposem un repte, no? Ens has de dir que és de veres i que és mentida. Per exemple... És cert que vas néixer a Suïssa i en complir els 8 anys et vas traslladar a Castellar, el comtat? Correcte. I m'apuntaré a la ballet. Això és cert, també. Això és cert. Ma mare dia, perquè no note el canvi cultural, t'apuntem a ballet i notaràs que la societat pues, com que t'accepta millor. Y yo decía, madre, yo esto no acabo de entenderlo. Y cuando me pegaven en l'elixir del ballet, pues, no sé, ho vas passar mal, però al final... Però això del fitxatge en la selecció de natació sincronitzada... Per culpa de Gemma Mengual, cuidado, que país bona xica, però és més mala que una pantera. No vull parlar mal jo de ningú, però... A veure, has estudiat filologia hispànica, infermeria, comunicació audiovisual i enguany acabaràs enginyeria civil. Ja l'ha acabat. Ara s'ha acabat? De fet, Javi va ser mestre meu d'enginyeria civil. Tecnologia de materials 2. D'on has fet tu, això, no? Sí, això puc assegurar jo que és de veres. Tenia ja classe molt aplicat en primera fila sempre. Que tot pareix que és de ja, que Pepiu no està bé, però... No, Pepiu està molt preparat. És el preparao, el preparao. Com s'ha de tramusos. Vas estar diversos anys com a locutor, productor, guionista en Radio Nous i Ràdio Canal 13 de Televisió. Amb Joan Montleón també has treballat com a guionista per a Canal 9, La Sexta, 4. És això, veritat o mentida? Esto es verdad. Quin currículum, Sóc un partidazo. Sí. Com és que no te coneixíem abans? Pues no ho sé, la veritat. A veure, he estat molt de temps fora visquent. I ja vas tornar fa un parell... 2 anys? Sí, 2 anys que ha tornat. I ja que estic, pues me quedé. Per l'amor de Déu, a Punt Media, que el fitxen a este valuós... Ja va així tenen... Però que per així tenen així està tossint. Que fitxeu-lo, per favor, sí. Fitxeu-lo. Ja va així en assumptes interns? Sí, va així en assumptes interns. Este dimecres, que lo que m'han renyit en el poble. Ai, tant d'assumptes interns que vingueren a gravar, total pa 2 minuts que hices. Dic, teniu culpa jo de no eixir més... Un drama, que la gent s'ho agarra tot molt a la tremenda. No, però de la teua entrevista la aniran trossejant i eixiràs un dia, un altre dia, ja veuràs. Escolta, que és que el temps en la tele i en la ràdio passa volant. En l'àmbit musical vas estudiar el grau elemental de clarinet, el grau mitjà de tuba i el grau superior de flauta. Correcte. En octubre de 2013 vas opositar a flautí solista en l'Orquestra Simfònica de Budapest, quedant en segon lloc i renunciant a la plaça anys després per motius personals. Això és cert? Això és cert. Canviaren l'obra obligar i jo no me vaig enterar i vaig fer l'oposició a primera vista. I vaig quedar segon. O sigui, si m'ho arriba a preparar, me quede d'amo de l'Orquestra Simfònica de Budapest. Eres superdotat. Bueno, no m'agradaria parlar d'aquestes coses, però... I en el món de la música tradicional un dia vas començar a cantar i vas seguir cantant, no? Sí. L'any 2016 vas cantar de forma oficial les primeres salvaes en les festes del Tremolar de la Mà. D'Empar Sanchis. Del Tremolar. Sí. I estaves amb Empar Sanchis, no? Sí, és la que em feu cantar. I el mateix any, Manu Chaffer, el gallo, el va convocar els salvaes de la Fira de Xàtiva. I 2 dies després vas tindre un accident de moto i vas deixar de cantar un temps. I ara has tornat.
I aquí estoy. Quina vida més intensa que tens. La veritat que sí, jo tinc la sensació de que no fer res en la vida fija. Que jo me xite per la nit i dic, ai, pues no me queden coses que fer. Pues mira, encara tinc la sensació de que podria fer més coses, però no sé. Estic mirant a veure el procés de la mitosis, a veure si podia portar-ho a terme, però m'han dit que és complicat. O sea, perquè sobrealimentar-se per poder dividir-se en dos, o sea, i amollar dos pepius arreu de World, pues això podria ser la catombe. La xicona, quan jo t'anomeno... Ahí està el xiquetes d'avui en dia del grup Revelació Paul Folk els Jovens, que ha triomfat en els Premis Ovidi amb 4 guardons. I Pepiu de Castellar és fan i amic dels Jovens. De fet, has fet una versió d'este tema i has adaptat la lletra. Fins i tot li has canviat el nom al títol, rebatejant-lo com a Les mariques d'avui en dia. És una cançó denúncia, que és una denúncia social, que aprofita des d'ací a tornar a fer la denúncia, perquè, a veure, que la gent tingui esta enfermetat que tinc jo, que és el mariconisme, això està molt assotat avui en dia. Però, clar, este momento heterosexualidad, hola, soy un señor casado, tinc 2 fills, i jo lo que vull que és pintar-me un rabo, ai, perdó, bueno, sí, què colló. No mos ve bé, perquè uno té sentiments, ¿vale? O sea, tu pots ser maricón i tindre sentiments, no estàs renyit. Aleshores, quedes en gent que no te diuen que estan casats i després d'estar quedant en ells 2 mesos te diuen, no, es que tengo que recoger a mi hijo. Dius, perdona? En quin moment ha passat això? I ha passat d'orfidal, estic, no te dic més. I les mariques d'avui en dia parla d'això, no? Les mariques d'avui en dia són víctimes dels heteroflexibles. Doncs, Pepiu, espera, para l'orella, perquè jo vull que encantes esta versió que has fet, les mariques d'avui en dia, de les xiquetes d'avui en dia. El grup Els Jovens estan encantats, per cert, Martí! Com m'agrada passejar, com m'agrada passejar. Hola, molt bones. Soc el Pep dels Jovens, que m'he deixat a René en casa i estic aquí amb un altre amic. I jo sóc Blai dels Jovens, també. Som Pep i Blai. I com Pep i Blas. Anem a parlar de Pepiu, que per nosaltres s'està convertint en un guia espiritual. Que com el van conèixer? El van conèixer quan van començar a penjar els singles de Jovens, als pocs minuts, diria. Sempre hi havia un comentari de Pepiu de Castellar, un tal Pepiu de Castellar, que era superbonico i era el que ens tirava més flors que si foren les nostres abueles. És molt de piropo. A Carcaixent va tindre el superdetall d'aparèixer perquè tocàvem i va vindre a veure-mos. El tema és que no va vindre sol, va vindre una amiga. Una amiga que li diuen Leslie. Huracán Leslie. I bueno, va ser molt emotiu perquè ens vam haver de refugiar a un caverí que era una caseta que quasi és volant i amb tota la plana major de l'Ajuntament, amb protecció civil. Y vamos a montar ahí un tinglao, un cortijo bonito. M'agradaria que vos fera no sé, una retransmissió des d'algun punt on estigui havent una catàstrofe meteorològica. En tota la gota freda nosaltres informàvem a través del seu Twitter. O sigui que ens ha servit més d'ajuda que a punt, realment. Sí, per nosaltres ha sigut molt important tindre a les xarxes a Pepiu per enterar-nos de com estava anant l'assumpte amb l'huracán Leslie. O sigui que per favor, si vos pot fer una retransmissió, seria molt interessant. Moltes gràcies. Jo al casero vaig fugint. Bé, què te sembla? Doctorejant en les xarxes socials hem vist que efectivament Pepiu de Castellar és el nou home de l'oratge de les nostres xarxes. Així és, companys, ens han passat la informació i hem vingut a la pressa com hem pogut, però no hem pogut arribar a gravar res. Com podeu veure, ahir esta sèquia tenia 3 ponts que han sigut arrastrats per la corrent de l'aigua. La corrent de l'aigua, este toll d'aigua que veieu en la sèquia, s'han dut per davant. Escolta, Pepiu, eres una caixa de sorpreses. Hauràs de repetir, perquè és que sempre ens llança el temps damunt, així en la ràdio. Quan vulgueu, jo estic a la vostra disposició. Estem preparant la cobertura del frío polar antártico que ve a Meteo Vicenteta. Ja que en a punt no mos agarren, Mari, pues tindrem que fer algo.
Doncs així al Territori Sonor ens passes tot això, ho ha de fer un corresponsal musical d'algun lloc. Tenim 3 minuts i amb vosaltres acomiadem a Pepiu de Castellar fent aquesta versió, no?, de les xiquetes d'avui en dia, les mariques d'avui en dia. Les mariques d'avui en dia. Les víctimes del segle XXI. Doncs així, acompanyada de la seua dels seus companys músics, que demà estaran al Borall a les 6:30, vos diem adeu, aborígens. Endavant, Pepiu de Castellar. Les mariques d'avui en dia volen un rabo, no un novio. Quan pregunten per el Grindr si eres activa o passiva, si eres activa o passiva, però dime què te va. Envia'm foto del membre i ja veurem de quedar. No vols, diu no vols, no tens la cassola que dam, i pa fer l'arròs al forn busques la llonganisseta. Les mariques d'avui en dia patim molt d'intrusisme quan de mal mos estan fent. Estos heteroflexibles, els de la dieta variada, que igual es mengen un peix que una bona botifarra. No vols, diu no vols, no tens la cassola que dam, i pa fer l'arròs al forn busques la llonganisseta. Ja aixina passen els dies entre missatges i fotos, i estic segur que podries reconèixer per les coses. Eres perdigot, si no paga el Grindr, no llame copón, ni eres un sonriure, como la Jofor, que es de boca estreta. Calla maricón, tu tens molt de bici.